primer la dolçaina i després la dolçaina. Què passa? Que jo tinc un gosset que el vaig adoptar, un bodenguet, i té molt de por, i es comencia a tocar-la i no podia. Va, i tinc que anar a casa de la mare a tocar-la i després me compré un Fabià, perquè me va veure. Crec que sí, és el nostre original. Ah, bueno, però és que segurament més segur que jugaria. Sí, clar, això, sí, això és... Això és com si digués que pensen arreglar una parola així. Els nostres són la meitat, Els nostres són la meitat que de Catalunya.